al bell mig de les muntanyes de Prades, molt a prop del poble de Farena, custodiats per les cingleres del riu Brugent, es troba el Molí del Fort. Em dic Eduard Mieza, nascut a Barcelona l'any 1988 i visc a Maspujols, Tarragona. Soc llicenciat en Ciències Ambientals i m'he especialitzat en la gestió i conservació de la biodiversitat. Estic col·legiat al Col·legi Oficial d'Ambientòlegs de Catalunya amb el número 2071. Des que vaig treballar en diferents empreses i entitats, va ser hora de començar el meu propi projecte, el qual el vaig dur a terme quan vaig conèixer els propietaris del Molí del Fort, els quals buscaven realitzar una nova iniciativa que donés a conèixer els valors culturals i naturals de la seva finca. La seva filosofia encaixava amb la meva especialització. Així doncs, vam fundar l'Associació Molí del Fort. L'Associació Molí del Fort és una entitat sense ànim de lucre, amb la finalitat principal de vetllar per la conservació de la biodiversitat. El principal projecte que duem a terme és la custòdia del propi Molí del Fort, on realitzem la salvaguarda del patrimoni cultural i arquitectònic. A banda, realitzem també la gestió del Centre de Conservació de Fauna, mitjançant els projectes de la cria en captivitat del cranc de riu, la gestió d'un colomar com a punt de suport alimentari per l'àguila cuabarrada i el centre de cria de la tortuga de rierol. A més, realitzem actuacions in situ a la conca del riu Brugent, com control i eliminació d'espècies exòtiques invasores, el seguiment de la fauna protegida o realitzant diferents reintroduccions dels animals criats al nostre centre de fauna. El nostre projecte aporta un valor afegit al territori. Per una banda, el nostre projecte aporta coneixement, ja que som un espai de divulgació i sensibilització dels valors naturals i culturals del nostre entorn. Al Molí del Fort realitzem visites guiades, xerrades i tallers en els quals donem a conèixer la biodiversitat del nostre entorn. I a més, donem a conèixer tota la història que hi ha hagut a la finca del Molí del Fort al llarg de la seva història. D'altra banda, a l'estar tan a tocar del riu, realitzem la funció de vigilància ambiental. Fem vigilàncies diàries per qualsevol alteració que hi pugui haver en el medi, com per exemple sequeres, contaminació, l'aparició d'alguna espècie exòtica invasora, incendis, entre d'altres. El meu camp de treball com a ambientòleg és coordinar i gestionar tots els projectes que l'entitat du a terme, compatibilitzant el desenvolupament rural amb la conservació de la biodiversitat. La visió de l'ambientòleg és molt important, ja que es tracta de treure el màxim profit de la finca d'una manera ordenada i sostenible. La peculiaritat del nostre projecte és que estem custodiant una finca de gairebé 1000 anys d'història. De fet, el primer registre d'interacció humana que tenim en el Molí del Fort data de l'any 1156, amb l'aparició dels molins fariners. Posteriorment, van aparèixer els molins paperers, que és l'estructura principal que tenim a la finca. Aquests molins paperers van aparèixer cap al segle XVIII. Posteriorment, el Molí del Fort es va convertir en una central hidroelèctrica, la qual donava llum a tot el poble de Farena. Més endavant, cap a mitjans del segle XX, el Molí del Fort es va convertir en una piscifactoria, destinada al cultiu de la truita, la qual va acabar en desús. Els nous propietaris del Molí del Fort van aprofitar les instal·lacions de la piscifactoria per crear un centre de conservació de fauna, el qual és, a dia d'avui, el nostre principal projecte. Totes aquestes activitats econòmiques es poden veure si visites el Molí del Fort, ja que tots els visitants del Molí del Fort podran realitzar un viatge de més de 1000 anys d'història.